Aquesta sessió extraordinària del ple amb dos assumptes procedents de les comissions informatives de promoció econòmica, administració i hisenda, i el punt primer seria l'aprovació inicial del pressupost general de la Diputació de Girona per l'exercici del 2019. Té la paraula la vicepresidenta, senyora Maria Àngels Planes. Bé, moltes gràcies, president. Avui presentarem el pressupost de la Diputació, el general, que consta de 141.118.000 euros, que està format pel pressupost de la pròpia corporació de 134.581.000 euros i els tres organismes autònoms i l'entitat pública. Pel que fa a DIPSALUT, el pressupost que presentem és de 14.107.000 euros, Xaloc de 11.802.000 euros, el Conservatori de Música de 3.086.000 euros i l'entitat pública CEMEGA de 750.000 euros. El que jo voldria destacar és l'increment del pressupost en aquesta legislatura, en el qual ha augmentat durant aquests 4 anys 23 milions d'euros. Concretament, aquest any l'increment ha estat de 7 milions i mig d'euros. Pel que fa als organismes autònoms, podem dir que DIPSALUT, el pressupost ascendeix a uns 14 milions d'euros, respecte a l'increment de l'any anterior representa un 6,2%, i des de DIPSALUT el que apostem és per polítiques de suport a l'assistència tècnica en el món local en matèria de salut pública, en matèria ambiental, d'equipaments públics, d'indrets habitats, de benestar i de qualitat de vida en l'educació, en empoderament de la ciutadania, i reforçant d'una manera molt específica les polítiques de caràcter més social, com un dels aspectes més claus i vinculants de manera directa a la salut i al benestar de les persones. Destacar també que es vol iniciar un primer observatori social i de salut de la demarcació de Girona i posar al servei dels municipis el desenvolupament dels plans municipals de salut i de sostenibilitat com una eina de planificació estratègica en matèria de benestar i de qualitat de vida. En relació a Xaloc, per aquest any 2019 el pressupost ascendeix a pràcticament a 12 milions d'euros, que representa un increment de 6,9% respecte a l'any anterior, el 2008. El Xaloc els preveu aprofundir en la millora de prestacions de serveis als municipis amb les seves dues competències estatutàries, la de recaptació, el servei de recaptació, i l'assistència tècnica, prioritzant els municipis petits, els municipis mitjans, com a política pública essencial pel que fa a la demarcació de Girona. Pel que fa a l'àmbit tributari, incrementant l'eficiència recaptatòria que generi recursos als ens locals que han delegat la competència, garantint alhora els drets dels ciutadans, dissenyant i implementant procediments basats en la seguretat jurídica i també l'acostament dels ens locals a l'administració electrònica. En l'àmbit que fa de l'assistència tècnica, també fem polítiques de reforçament per la disposició dels ens locals per tal de que puguin desenvolupar amb un rigor tècnic els seus projectes i cobrir les seves necessitats de prestació de serveis. Pel que fa al Conservatori de Música, aquest any ha incrementat un 9,2% el pressupost, siguent pràcticament 3 milions d'euros, i la voluntat que es pretén és continuar impulsant projectes per afavorir l'accés a la formació musical dels infants i també dels joves gironins, i seguirà també aportant recursos per augmentar aquesta oferta formativa d'instruments minoritaris i fomentant l'educació musical de la ciutadania. I pel que fa a l'entitat pública CEMEGA, ascendeix a 750.000 euros el pressupost i la variació ha estat d'un 6,8%. Pel que fa a la Diputació, els ingressos per poder fer totes aquestes accions, el pressupost, aquests 134.581.000 euros d'ingressos venen 113 milions derivats de la cessió d'impostos de transferències de l'Estat, que representa un increment, en aquest cas, de 3 milions respecte a l'aportació d'aquest any 2018.
10 milions d'euros derivats de la previsió de la concertació de noves operacions de préstec, en aquest cas ja vàrem dir que els FEDER serien, aquests pràcticament 10 milions d'euros, serien en finançament extern, i la resta d'ingressos, els 11 milions d'euros, és en recàrrec d'IA, ingressos financers, reintegrament de préstecs, subvencions, taxes, preus públics, he anomenat uns quants d'ells. L'increment d'aquesta cessió d'impostos, de les transferències a l'Estat, aquests 3 milions d'euros, bàsicament han estat originats 4 milions d'euros per la participació del fons complementari de finançament. I llavors hem tingut una minoració de 900.000 euros per les cessions d'impostos i una minoració de 100.000 euros amb la liquidació de previsió del fons complementari de finançament d'assistència sanitària per l'exercici 2016. Pel que fa a com distribuïm aquestes despeses en les diferents àrees, dic que l'àrea de govern, d'òrgans de govern, el pressupost és de 17.800.000 euros, un 13% més que l'anterior, 18.400.000 euros l'àrea de promoció econòmica, administració i hisenda, que representa un 14% més, 34.100.000 euros territori i sostenibilitat, que representa un 25% més, 23 milions d'euros cooperació local, que representa un 17% més, i 37 milions i mig d'euros cultura i noves tecnologies i esports i benestar, que representa un 28% d'euros més, i pel que fa al fons de contingència, un 3% més, pràcticament uns 3 milions i mig d'euros. El que les àrees que són més representatives en aquest pressupost veiem que és territori i sostenibilitat i l'àrea de cultura, que de cultura i noves tecnologies, esport i benestar, que són àrees de prestació de serveis i en els quals hem destinat pràcticament un 53% del pressupost. També destacar l'àrea de cooperació amb les ajudes i de subvencions en els ajuntaments, que representa aquest 17% més. El desglossament per àrees, us faré una mica l'explicació per àrees d'aquest pressupost, dir que pel que fa a l'àrea de territori i l'àrea de sostenibilitat, destacar que hi ha increments substancials en el Consorci de Vies Verdes, en el Consorci de les Gavarres, i que es proposa la creació d'una nova línia d'ajuts a ajuntaments petits per al manteniment de les franges de previsió d'incendis, que està dotada amb 50.000 euros. Pel que fa a la campanya del Pla d'Acció, també s'ha incrementat, en aquest cas, en 104.000 euros. I pel que fa a les subvencions d'associacions en defensa forestal, hem tingut un increment de 10.000 euros per donar tota la resposta a totes aquelles necessitats per adquirir càmeres de vigilància, emissores de xarxa rescat. També es preveu una partida de 20.000 euros per incentivar la gestió forestal. Dintre d'aquesta mateixa àrea també hem tingut en compte l'increment que s'ha produït a la corporació respecte a projectes al Bicitranscat, actuacions de cartografia municipal a través de l'Institut Cartogràfic, el projecte Cooperem i la candidatura de la Costa Brava Reserva de Biosfera, entre d'altres projectes, he dit els més destacats, no? També important la xarxa viària, la inversió en reparació d'estructures, en juntes de ponts, estabilització de talussos, incrementem pràcticament 1,5 milions d'euros, fent un total de pràcticament 10 milions d'euros, 9.658.000 euros. I pel que fa als programes europeus, els FEDER, destacar aquest increment de 4 milions d'euros i els 10 milions d'euros que poden anar en finançament extern. Pel que fa a l'àrea de cultura, educació, noves tecnologies, esport i benestar, dins de l'àrea de cooperació cultural, cal destacar aspectes tan importants com una part significativa que es destina als ens dependents d'aquesta àrea, el Conservatori, DITSALUT, Casa de Cultura, Consorcis d'Arts Escèniques de Salt i de Girona. Hem incrementat el fons de cooperació local amb 173.000 euros, que és la gran aportació de recursos per polítiques culturals de la Diputació que estan destinats als ajuntaments. Hem incrementat les partides i programes destinats a aquells col·lectius que tenen més dificultat per accedir a la cultura, com són els joves, la gent gran, persones nouvingudes i persones en risc d'exclusió social i cultural i persones discapacitades.
es destinen també recursos a diferents equipaments culturals municipals estratègics de la demarcació de Girona, entre ells el Museu Thyssen, la Casa Pastors, la Coma Cros. Es crea l'àrea d'educació. Això comporta una dotació pressupostària significativa per en aquesta àrea. Es crea una nova línia de subvencions de foment d'educació i d'activitats educatives de 100.000 euros i s'incrementen significativament els imports destinats també a programes pedagògics i equipaments educatius. També incrementem en 100.000 euros la partida de biblioteques. Aquesta àrea es marca en tres grans prioritats. Una és que hi tornarà a haver un pla de biblioteques per la redacció i execució de projectes amb un import de 550.000 euros. El pla de biblioteques és una nova línia de subvenció que s'ha recuperat d'aquesta legislatura. I també els dos objectius següents és la renovació del fons bibliogràfic i audiovisual de biblioteques i la renovació del seu equipament informàtic. Augmentem en 175.000 euros el pla de monuments. El pla de monuments són 7 anys i a més el pla de monuments en 7 anys el que hem fet és més que doblar aquesta partida pressupostària. Pel que fa a l'àrea de noves tecnologies, està encaminada sobretot en una àrea prestadora de serveis i no tant a una àrea de repartiment de subvencions, sinó a prestar més serveis i sobretot per la implementació i el desenvolupament de l'administració electrònica en els diferents ajuntaments, així com per la seva gran proveïdor de grans serveis de programes informàtics en els nostres ajuntaments. Pel que fa al servei d'esports, hem de destacar una partida de 500.000 euros per continuar amb les inversions de manteniment d'equipaments esportius a la província de Girona. Aquesta és també una nova subvenció creada en aquesta legislatura. I l'altra gran línia d'actuació són les convocatòries de suport a la promoció i activitats esportives que desenvolupen els ajuntaments, els consells comarcals, els consells esportius, clubs, entitats, federacions, i es continua també potenciant de manera significativa l'esport femení i l'esport en persones de diversitat funcional. Referent a l'àrea de cooperació local, habitatge i bon govern, aquesta àrea cal destacar els 19 milions i mig d'euros del fons de subvenció per aquest exercici 2019. En aquest sentit, destacar que des de l'inici de la legislatura ha augmentat 6 milions i mig d'euros aquest fons de subvenció, que representa un augment d'un 50%. Crec que és molt remarcable i destacable. Concretament, en aquest exercici hem augmentat en més d'un milió d'euros. Pel que fa a la col·laboració dels consells comarcals, també dir que s'ha incrementat aquest pressupost en mig milió d'euros, fent un total de 6.242.000 euros destinat als consells comarcals. Continuem en aquest exercici donant en el pressupost 2009 ajudes a la llar d'infants per valor de 2.649.000 euros, i també remarcar i destacar molt la importància de l'habitatge. Hem incrementat aquest 2009, per aquest exercici 2009, 442.000 euros, 350.000 per la nova línia de subvencions en els ajuntaments per comprar habitatges socials i 90.000 destinats a la pobresa energètica. Crec que és important remarcar que aquesta partida es va iniciar que tenia 30.000 euros, ara estem a 1.700.000 euros, per tant hi ha hagut un increment durant aquesta legislatura d'1.600.000 euros, i aquest és un exemple de l'increment de caire social que han tingut els pressupostos al llarg de la legislatura i que s'ha incrementat també en aquest exercici, i per tant crec que podem afirmar que són uns pressupostos més socials que ha tingut mai la Diputació de Girona.
Pel que fa al bon govern, la transparència i la participació, sabeu que és una àrea de nova creació de la, en la darrera legislatura, a posar en relleu que compta amb una partida de 230.000 euros, 79.000 més que l'anualitat d'aquest any 2018, per tal de poder aconseguir incrementar els serveis en els diferents ajuntaments, i també voldria destacar l'augment que experimenten partides dedicades a despeses corrents d'inversions de les nevades i glaçades, que és de 70.000 euros. Pel que fa a l'àrea de promoció econòmica, administració i hisenda, dic que l'increment a destacar d'aquesta àrea és la promoció econòmica en 103.721.000 euros, degut a subvencions obtingudes del programa d'emprenedoria, el COCREIX, en el marc del PEC. Destacar la importància de l'àrea en el seu pla de treball en tres grans grups. Primer, el suport als ens locals en la dotació de 728.000 euros, el suport a l'emprenedoria amb pràcticament 300.000 euros i estratègies de desenvolupament econòmic en 150.000 euros. I pel que fa als arxius i documentació documental, remarcar l'increment als ajuts en aquells ajuntaments en la relació a la conservació dels arxius municipals. Com distribuïm aquestes despeses de la corporació en capítols? Dic que les subvencions i transferències són 79.800.000 euros, un 59% del total del pressupost, 19.800.000 euros de les inversions reals, que representa un 15%, 17.900.000 euros a despeses de personal, representa un 13% del total del pressupost, 13 milions i mig d'euros al béns corrents i serveis, és un 10%, i 3 milions d'euros, que és el fons de contingència, que és aquest 3%. Per tant, observem, i jo vull remarcar que en els darrers anys la Diputació els fons públics els ha dedicat a prestar i a oferir serveis a les entitats locals de la província, i en aquest sentit vull donar èmfasi que la corporació és l'Ajuntament d'Ajuntaments, no?, que ajuda els ens locals a fer possible els diferents projectes a partir de les subvencions i a partir de les transferències, però que també facilita la gestió i la tramitació de serveis que presta directament. En aquest sentit, posar de manifest l'aparició de nous serveis a la prestació directa en els ajuntaments. Tenim, per exemple, la compra pública estratègica, suport a prestació i licitació de contractes públics. Amb la nova llei de contractes s'ha complicat molt i els ajuntaments realment ens requereixen aquesta ajuda, i crec que el donem un bon assessorament al respecte. L'oficina de suport a l'administració electrònica, que també els ajuntaments és nou i per tant necessiten d'aquest assessorament. Recursos humans, amb drets, amb el dret laboral, amb la funció pública, amb nòmines, amb seguretat social, el control intern, que també és molt innovador. Tinc que dir que a la Diputació de Girona li varen donar un premi aquest cap de setmana, i per tant les altres diputacions ens demanen aquest control intern, que els ajudem a implantar-ho. Els serveis jurídics també, és un servei que oferim des de fa temps, i el bon govern, la transparència i la participació ciutadana, que també és un nou servei. Respecte al deute, dic que en l'exercici 2015, el 14, quan partíem d'un endeutament de 52.300.000 euros, que representava un 47% dels ingressos corrents, ens situem en aquest exercici amb un endeutament a finals d'any de zero. 2018 el endeutament serà zero, però tenim previst un préstec FEDER de 10 milions d'euros, que representaria que el 2019, si té lloc aquest préstec, acabaríem amb un 6%. Dir que el pressupost que avui portem a aprovació és un pressupost, entenem, al nostre entendre, innovador, amb un remarcat caire social, ambiental i de prestació de serveis per poder satisfer totes aquestes demandes dels ens locals. Bé, jo espero que la vostra aprovació, el vostre recolzament, i no voldria acabar sense agrair a l'àrea econòmica i intervenció la seva col·laboració en la predisposició i elaboració d'aquest pressupost. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyora Maria Àngels Planes, per la seva exposició. Passaríem ja als grups. Senyora Saladic, Independents de la Selva. Gràcies, senyor president. Bé, els
pressupostos d'enguany a la Diputació, des del nostre punt de vista, continuen en la bona línia que ha tingut aquest govern d'ençà de l'inici del mandat. Segurament cada grup polític representat en aquest plenari repartiria amb els diners d'altres maneres, però això nosaltres almenys tenim clar, és potestat del qui governa, i si quan el que governa escolta i té en compte les propostes que li arriben de l'oposició, és més fàcil arribar a acords. En un clar exemple del que els hi exposem, veiem com l'àrea de cooperació, que és de la que es nodreixen més directament els ajuntaments, ha anat creixent any a any en recursos. Quan vam arribar disposava de 13 milions d'euros i ara, quan ja marxem, quedarà en prop dels 20 milions d'euros. I són diners que van sempre directes als ajuntaments. A part, creiem important fer esment algunes partides que ens semblen especialment importants, com el 1.700.000 euros en habitatge, o els 2 milions en biblioteques, 382.000 euros en calderes de biomassa, a part dels FEDERs, 400.000 euros en ajuda per superar la pobresa energètica relacionada amb l'habitatge, 350.000 euros en compra d'habitatge social i l'increment d'un 40% en cooperació internacional. Al grup dels independents de la Selva se li han tingut en compte totes les aportacions a les diferents àrees. Tant aquest president com l'anterior, així com la resta de membres del govern, sempre s'han mostrat receptius a les propostes d'independents de la Selva i, per tant, el nostre vot serà afirmatiu. Moltíssimes gràcies, senyora Saladí, per la seva intervenció. Senyor Salellas. Sí, moltes gràcies. És cert que alguns grups són afortunats perquè els escolten tot i els hi fan cas en tot, no sé exactament a canvi de què, però en d'altres la veritat és que se'ns truca el dia abans, 24 hores abans, per dir-nos que el pressupost és aquest i punt i final. Aquest és el cas de la CUP. De fet, ni tan sols va ser el president, va ser també tenir una reunió amb la regidora Planes a l'Ajuntament de Girona, en què si jo no modificava la meva agenda i prioritzava el pressupost i la reunió aquesta em fotia, parlant clarament, és a dir, ningú em hagués explicat el pressupost, no haguessin ni tan sols quedat amb mi, em va, Maria Àngels, podem ensenyar el WhatsApp de diumenge a les 10 de la nit, em dius, i és així, sí, podem quedar sisplau dilluns per explicar abans de la comissió el pressupost, i jo dic sí, modifico el que tinc perquè em puguis explicar el pressupost. Aquest és el diàleg que ha tingut el govern amb el nostre grup, ni més ni menys, i se'ns diu el pressupost és aquest, si voleu, si teniu dubtes durant la setmana, feu-me preguntes sobre el pressupost en concret. És el diàleg, i aquest és el primer motiu pel qual el nostre grup votarà negativament en aquest pressupost. Tota l'argumentació que ha fet la diputada Planes ha sigut donem més aquí, donem més allà, donem més enllà. Clar, és senzill, si el pressupost ha incrementat 23 milions d'euros en els últims anys, que tota l'argumentació que facin, si en que donin més, home, seria complicat donar menys si tenen 23 milions d'euros més respecte a fa 3 anys. Em preocuparia, perquè exactament no sé si posarien els diners sota el calaix o no els posarien. És evident. I l'altra argumentació és que no, respecte en habitatge, respecte als 30.000 euros del 2015, els que el més de milió i mig d'euros actuals, hem incrementat moltíssim, clar. Quan es surt de l'absoluta misèria i precarietat que era 6 anys després de que iniciés la crisi econòmica, que es donés només 30.000 euros en polítiques d'habitatge, ara poden dir que són els millors pressupostos, els pressupostos més socials de la història de la Diputació, però clar, que siguin els més socials no vol dir que siguin socials. Són dues coses diferents. Són dues coses molt diferents, de fet. Clar, més socials és la comparativa amb l'anterior. Si el punt de partida és una misèria, poden dir que és més socials, però no vol dir que siguin socials. Si agafem el conjunt dels 141 milions d'euros que té aquest pressupost, aquí ens ho hauria d'haver explicat diferent si volia dir que això no són pressupostos socials, l'argumentació que hauria d'haver utilitzat vostè. I de fet nosaltres no ho compartim, com tampoc pot dir que aquest sigui un pressupost que presenta la Diputació com un espai de serveis en els ajuntaments.
evidentment que presta serveis a aquesta Diputació, als ajuntaments, però també és cert que en comparació al conjunt de diputacions de l'Estat espanyol no és ni molt menys la Diputació que més serveis presta. En canvi, sí que és una de les Diputacions que més subvencions dona, que és un altre model que n'hem parlat molt i ho podem parlar després també amb la relació de llocs de treball. Vostès saben que no són una de les Diputacions que més serveis presta, però sí una de les Diputacions que més subvencions dona, que són coses substancialment diferents una vegada més, substancialment diferents. Per tant, un altre argument perquè nosaltres avui no votem a favor d'aquest pressupost. D'altra banda, quan vostè parlava d'àrees on s'incrementa, se n'ha deixat alguna. S'ha deixat, per exemple, la Presidència, Protocol i Comunicació. Aquesta, no sé, vostè se l'ha deixat? Els 128.000 euros, que no són pas pocs diners. Que si, bé, jo estic donant les xifres que a mi la senyora Maria Àngels Planes em va donar dilluns passat. Si no són certes, són les que em vaig apuntar jo de la reunió que vam tenir. Els 128.000 euros que s'incrementava en Protocol i Comunicació. Si no és així, doncs ara ja ho rectificaran. En tot cas, és el que a mi em va explicar vostè dilluns passat. Clar, no entenc exactament amb la quantitat de diners que ja es donen a aquestes àrees perquè si ens poden explicar la necessitat d'increment d'aquestes àrees. Ho he dit abans, no perquè siguin més socials vol dir que siguin socials. Des del nostre punt de vista, hem perdut oportunitats en els últims 4 anys per fer uns pressupostos substancialment més socials que els que hem tingut i que substancialment també canviessin el model d'externalització i precarització laboral que de fet hem parlat abans anteriorment. Com que entenc que hi haurà un punt de plantilla, no parlo d'això ara, entenc que en parlarem després. I penúltim punt, cultura. N'hem parlat abans també en el ple, però per mi és important. Del 1,7 milions d'euros que s'incrementa en cultura, 1 milió d'euros va destinat a 4 museus. 4. Thyssen, Gala Dalí, Banyoles i Puigcerdà. Thyssen, Gala Dalí, Banyoles i Puigcerdà. És evident que jo no escullo, ni vull escollir mai, quins són els colors polítics dels municipis. També és evident que si anem seguint i comencem per allà quin municipi representa cadascú, veurem qui és l'alcalde de Banyoles i veurem qui és l'alcalde de Puigcerdà. Les coses s'han de dir transparentment. Són els museus, excepte Thyssen i Gala Dalí, els museus que més s'incrementa avui l'aportació de la Diputació, són els del president i els del vicepresident. Em podran dir que és potser a través d'un gran estudi dels museus que hi ha hagut, que ha sortit justament aquests dos. Si és així, els hi demano que demà o aquesta tarda me l'enviïn per correu electrònic aquest estudi que han fet vostès, que ho legitimi. Més enllà d'això, que per mi ja em sembla un fet prou important, tornem al debat que no repetiré d'abans sobre cultura, formació, públics o grans festivals. I l'últim punt, he començat per les formes i acabo per les formes, és com s'explica a la gent aquest pressupost. Estem parlant d'un pressupost de 141 milions d'euros, que és l'institució municipal, podríem dir, o ajuntament d'ajuntaments, que vostè n'ha dit, més gran de la demarcació. L'Ajuntament de Girona, vostè també controla el pressupost de l'Ajuntament de Girona, sap perfectament que no arriba a aquesta xifra de 141 milions d'euros. Vostès, exactament, aquest pressupost com el faran arribar a la ciutadania, als municipis? Com l'explicaran? Avui s'acaba aquí, això? O hauríem de començar a parlar, vostès que es vanten de tenir un gran nivell de transparència i guanyen premis, malgrat aquest grup no li arriba la informació que demana? Ja poden tenir premis, que per mi el que m'importa és si donen la informació o no, o si porten aquest grup als jutjats perquè hem demanat informació. Per mi això és el que importa. Vostès pensen explicar aquest pressupost d'algun tipus de manera a la ciutadania més enllà d'avui? O com pot ser
que de fet tot l'àmbit de transparència no sigui central avui en aquesta Diputació. Alguns apunts, per tant, sobre per argumentar el nostre vot negatiu, que espero que serveixin perquè ens entengui quin és el nostre posicionament. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Té la paraula la senyora Maria Àngels Plana. O bé, fem una ronda general i fem la contesta. Senyor Fernández. Gràcies, president. Bé, quan estem davant d'un pressupost de la corporació com la Diputació, amb aquests paràmetres de 141 milions d'euros, segurament que els diferents grups, segurament que cada grup separat podria fer un pressupost alternatiu. Segurament que si diguéssim de fer un pressupost, a la millor molts que estem aquí ho farien diferent, però al final és obvi que el govern planifica uns objectius polítics i intenta doncs, materialitzar-los a partir del seu propi pressupost. El nostre grup, al principi del mandat, es va plantejar bàsicament 6 grans objectius en la política pressupostària per intentar apretar o intentar animar el govern a seguir en aquesta línia. Bàsicament eren 6 objectius que ara veiem que tots ells s'estan donant, diguéssim, cobertura amb aquest pressupost. Un era millorar el fons de cooperació, òbviament del primer pressupost del mandat en aquest es millora substancialment. L'altre era la millora, tot el que fa referència al medi ambient, també es millora. Xarxa viària, també un increment considerable en tot el mandat. Dintre del medi ambient i el tema d'habitatge, que també hem vist com en aquest mandat doncs, ha tingut un increment important. Esports i cultura. Aquests dos elements últims, esports i cultura, també hem vist d'alguna manera com les nostres reivindicacions que han anat fent any rere any han tingut doncs, un reflex en aquests pressupostos. Però és obvi que també dintre d'aquest pressupost han hagut elements que han ajudat a poder fer aquest pressupost, com ha dit abans la diputada, doncs, expansió en algunes partides, fruit de que també han crescut òbviament els recursos, els ingressos, fruit de la participació de l'Estat, també perquè la pròpia política financera del govern, reduint l'endeutament, ha diguéssim, tingut com a conseqüència menys interessos, el qual vol dir que hem alliberat recursos per fer altres propostes, però nosaltres encara trobem que encara ens falten coses i per tant el nostre grup voldria que en la rèplica doncs es diguessin si realment de cara al futur amb aquesta voluntat d'intentar ajudar i cooperar doncs poguéssim intentar suplementar unes partides que pensem que s'han quedat fluixes. La primera partida, aquesta que sortia de 300.000 euros per les ajudes extraordinàries fruit per exemple dels aiguats i el que pugui venir en el futur. Nosaltres pensem que això hauria d'haver-hi un compromís del govern doncs que la propera modificació que es pugui fer, com a mínim apropar-nos al milió d'euros, perquè hi ha molts ajuntaments que tenen veritables problemes. Segon, trobem també mancances en la partida d'infraestructures en prevenció d'incendis. Pensem que 50.000 euros és molt poc, tenint en compte que estem parlant de la qüestió de la franja perimetral, entre altres coses, caldria intentar doncs, donar un suport addicional amb aquesta partida. I també pensem que caldria fer un esforç addicional en la partida de manteniment d'instal·lacions esportives, sabem que millorar, però que també caldria, tinguem en compte que durant molts anys aquesta partida va quedar sense convocatòria, que han hagut anys de crisi i molts ajuntaments no han pogut fer les inversions oportunes amb aquest manteniment, per tant caldria fer un esforç addicional amb aquesta partida. I l'altre també seria qüestió de que el manteniment de camins, també pensem que fora bo passar d'aquests 300.000 euros posar aproximadament 200.000 euros més. Pensem que són actuacions que es poden assumir el fruit de la pròpia execució i tancament del pressupost de l'any 2018 i per tant el nostre grup si aquestes peticions fossin acceptades òbviament estaríem molt més satisfets en la pròpia evolució del pressupost. També volem dir, com vaig dir a la comissió, hem trobat a faltar, és veritat que nosaltres, el nostre grup es va reunir amb el president per la informació, però entenem que un pressupost d'aquesta magnitud caldria que el govern de cara al futur doncs, habilités mecanismes perquè hi hagi una participació més directa dels grups, inclús jo diria amb una miqueta més de temps, que puguem tenir algun document previ abans de les comissions informatives. Jo penso que això no és cap tema que suposi un gran esforç pel govern i en tot cas que cara al futur aquest tema ho puguem subsanar. Ja dic, en termes generals nosaltres, el nostre grup, òbviament, com he dit abans, estem satisfets, donem el nostre vot positiu i esperem la resposta que es diuen en relació a aquestes peticions que fem, que penso que són peticions que no són grans quantitats, però que si hi ha aquest compromís polític per nosaltres aquest pressupost estarà bastant més complet. Gràcies, president. Moltíssimes gràcies, senyor Fernández. Senyor Preses. Gràcies, president. Bon dia.
Cada any ho hem dit i ho tornem a explicar i tornem a insistir, aquest no seria el pressupost que el grup d'Esquerra Republicana de Catalunya proposaríem. En tot moment sí que és veritat que hem estat oberts a dialogar i hem tingut la voluntat d'arribar a un acord, sempre i quan algunes de les nostres propostes que desgranarem després s'incorporessin i d'aquesta manera permetin avançar en aquells àmbits o àrees que creiem prioritaris o que creiem que tenen un impacte important en la majoria d'ajuntaments i ciutadans de la demarcació. A partir d'aquí, algunes reflexions més de fons, per no repetir-nos el nostre model i el qual hem intentat aconseguir al llarg de la legislatura, sempre ha estat apostar per les convocatòries de subvencions obertes, on a partir d'uns criteris determinats i objectius, tots els interessats puguin presentar-se en igualtat de condicions, evitant també al màxim les arbitrarietats. Si bé és cert, i ho reconeixem, que les passes fetes en aquest àmbit aquesta legislatura han estat prou significatives, encara considerem que queda molta feina per fer. Al mateix temps, no només és important la convocatòria de subvencions de forma oberta, sinó també és quina és la política que s'articula a través d'aquestes subvencions. Les subvencions han de servir al projecte i les línies polítiques que es determinin i han de ser l'incentiu que faci canviar els ajuntaments i els faci adoptar polítiques i decisions que vagin en coordinació amb el que entre tots acabem decidint. Cal que la Diputació, i això també ens repetim respecte a l'any passat, marqui una línia política que fomenti accions de millora de les condicions de vida dels nostres conciutadans, des d'accions en temes mediambientals, d'ajuda a les persones més necessitades, de la millora dels entorns, tots els serveis que es presten als ajuntaments i ajudar també aquells municipis més petits i amb més problemes a l'hora de desplegar determinades polítiques o actuacions. I que després, a través d'aquestes línies que hem marcat entre tots, siguin els mateixos ajuntaments qui proposin projectes de millora que s'emmarquin i s'adecuïn a aquestes línies que hem estipulat. Sempre hem apostat per línies de subvencions obertes, però al mateix temps dotades amb els suficients recursos econòmics per incentivar i possibilitar l'adopció de determinades mesures i iniciatives. És a dir, hem de tenir la determinació per apostar i subvencionar, encara que siguin menys projectes, subvencionar realment aquells projectes bons, això també ho repetíem l'any passat, que aporten valor afegit i que s'emmarquen a les polítiques i actuacions decidides entre els diversos àmbits i àrees de la Diputació. No compartim, per tant, l'atorgament d'algunes subvencions de quantitats significatives per projectes a diverses ciutats, principalment capitals de comarca, per la realització d'actuacions en diversos espais. No entrem a qüestionar la idoneïtat o no de cada projecte, alguns dels quals podríem discutir-ne la seva necessitat i impacte real en la demarcació del territori. Però creiem que no és la funció de la Diputació ajudar aquestes ciutats a realitzar uns projectes que amb voluntat política d'elles mateixes podrien assumir i que realment tenen aquests recursos per poder-ho fer. En canvi, hipotequem una quantitat de recursos important, no menys preable, perquè podrien servir per altres municipis de la Diputació i que d'altra manera no podran arribar. No compartim tampoc l'increment de 500.000 euros addicionals a les aportacions dels Consells Comarcals, un altre cop, sense qüestionar la tasca que fan aquests al territori. L'any 2018, amb un increment de 4 milions d'euros del Fons de Cooperació Local als municipis, els Consells Comarcals també van rebre una aportació addicional de 500.000 euros. Aquest any, l'increment dels fons als municipis és d'aproximadament 1.200.000 i les aportacions als Consells Comarcals incrementen de nou 500.000 euros. Per tant, aquest 2019, proporcionalment, les aportacions als Consells Comarcals són molt més grans que l'increment de les aportacions als municipis. I la nostra política també ha estat sempre apostar per l'increment dels recursos que reben els ajuntaments, que són les institucions més properes als ciutadans i que, per tant, faciliten que els recursos provinents de la Diputació tinguin un major impacte en la vida i les actuacions que poden realitzar per a tots els ciutadans i ciutadanes de la demarcació de Girona. Seguint aquesta línia, en què la Diputació ha d'estar al servei dels municipis, instem a la realització d'una convocatòria oberta per tal d'atorgar les ajudes als diversos municipis que han tingut danys i que han d'afrontar despeses importants degut a la quantitat i intensitat de les pluges dels últims mesos. I finalment, acabant amb el tema de les subvencions, creiem que és important que ens plantegem a quina finalitat responen les diverses convocatòries i si aquests recursos utilitzats d'una altra manera proporcionarien un major valor afegit o utilitat als municipis i a les ciutats de la nostra demarcació. Encara que determinades línies de subvencions tinguin un objectiu molt noble i molt lloable i que el seu objectiu pogués ser també socialment important, ens hem de preguntar si la quantitat otorgada realment provoca canvis i genera millores als municipis i ciutats o simplement es tracta de repartir per repartir, atorgant una quantitat petita de recursos en gran nombre de municipis, però que no és un motor de canvi real de les polítiques públiques de la demarcació de Girona.
i de la mateixa manera que parlem de subvencions, podem parlar de determinats serveis que s'ofereixen des de la Diputació. Ens cal, també com hem demanat sempre, una planificació que desemboqui en una direcció política ferma i clara, que a partir de l'anàlisi de les necessitats de tots els municipis de la demarcació determini les principals necessitats i prioritzi com es poden ajudar d'una manera més efectiva, ja sigui a través de línies de subvencions o sigui també a través de la prestació directa de serveis als municipis o la ciutadania. No ens inventem res, de fet vostès acaben d'expressar diversos projectes i exemples d'èxit que actualment s'estan duent a terme des de la Diputació, que a través de la prestació directa de serveis els són de gran ajuda a tots els municipis i ciutadans. I tots repeteixen el mateix model, un model que realment funciona, diagnosi acurat de les necessitats, planificació i decisions polítiques clares que acaben amb serveis o línies d'ajudes que tenen un impacte i una utilitat important en el dia a dia dels ajuntaments de la demarcació. Després de les diverses converses amb el president Noguer i també amb la diputada Planes, a qui agraïm la predisposició i la voluntat de diàleg, el pressupost que presenta finalment l'equip de govern conté diverses propostes que podem compartir i que fan que el nostre grup finalment hi doni suport. Principalment són dos els motius que decanten el nostre vot a favor. En destaquem d'entrada el fet que segueix l'increment del fons de cooperació als municipis, inferior al que nosaltres voldríem, però també inferior al del 2018, però és cert que seguim incrementant els recursos que s'assignen a tots els municipis de la demarcació de Girona sota uns criteris concrets i acordats entre tots. Igualment, també tornem a emplaçar el govern, que estem segur que amb la liquidació del 2018 i també quan es vagin confirmant les aportacions de l'Estat, si es possibilita el fet d'intentar incrementar el fons i les aportacions als ajuntaments, intentem vehicular-ho també a través d'aquest fons de cooperació local. El grup d'Esquerra sempre hem fet una aposta molt clara i molt simple, molt senzilla, que ha estat l'increment constant del fons de cooperació als municipis i des del 2015 el fons ha augmentat 9 milions d'euros, pràcticament ha doblat els recursos que s'hi destinaven, passant dels 11.700.000 euros el 2015 als pràcticament més de 20 milions l'any 2019. El segon motiu pel qual votem a favor d'aquest pressupost és l'inclusió dels recursos econòmics, encara que també esperem i també tenim constància que el govern ha mostrat la voluntat que puguin ser més els ajuts als municipis amb afectacions a causa de les intenses pluges dels últims mesos. Remarcar la nostra petició de nou que aquestes ajudes s'atorguin a través de convocatòries obertes, valorant sobretot la capacitat de cada municipi per fer-hi front, l'urgència i la necessitat de cada una de les mateixes actuacions. Així mateix també considerem important el fet que s'incrementin els recursos a l'àrea de promoció econòmica, les polítiques d'habitatge pels municipis, les polítiques també per incentivar la promoció ciutadana i es produeix un increment pels manteniments i actuacions de les vies verdes, les ajudes a la rehabilitació de monuments i es vertebra també el Consorci de les Gavarres, recentment incorporat al grup de la Diputació. Valorem també positivament l'increment del pressupost en xarxa viària i emplacem també el govern, tal com hem demanat anteriorment, a planificar i explicar detalladament el desplegament de la fibra òptica arreu dels municipis de la demarcació de Girona. Per acabar, creiem que cal tenir molt present la possibilitat que encara que a dia d'avui el pressupost de la Diputació de Girona no prevegui renovar els ajuts per les llars d'infants municipals, que si en un termini de temps prudencial aquesta problemàtica no ha quedat ben definida entre Diputacions i Generalitat, el govern prevegui l'aplicació del fons de contingència per tal d'ajudar els municipis amb una ajuda que realment és molt important per al manteniment de les llars d'infants municipals. Aquests són principalment els motius pels quals, encara que no és el nostre pressupost i com acabo d'explicar, seguim tinguent punts de discrepància importants amb el govern del PDeCAT, però amb voluntat de millorar els serveis i els recursos que s'ofereixen als municipis i ciutadans de la demarcació de Girona, el grup d'Esquerra donarà suport al pressupost proposat. I com el nostre grup ha dit en el debat dels pressupostos cada any, i acabo de dir ara mateix, emplacem el govern i més encara a les portes d'una nova legislatura, emplacem a tots els futurs grups d'aquest ple de la Diputació de Girona a decidir i a prendre decisions polítiques clares però també amb una mirada llarga. La Diputació el que ha de fer és diagnosticar les necessitats reals dels municipis, valorar si la Diputació pot, però al mateix temps si els ha d'ajudar, i prioritzar quines actuacions en quins àmbits i territoris són més urgents. Planificar també entre la participació de tots els grups, cosa que a vegades trobem que ha faltat una mica, planificar entre tots a mig i llarg termini, donant una seguretat als municipis per poder també desplegar polítiques públiques en la línia que marquin les diverses àrees i un cop fet tot això, evidentment, executar-ho. Hem d'estar al costat dels municipis, apostant realment per polítiques innovadores, que millorin el benestar de la ciutadania i que ajudin a la gent en definitiva de la demarcació de Girona, perquè aquesta creiem que ha de ser la feina de la Diputació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Preses. Senyora Planes. Sí,
Bé, moltes gràcies, president. Voldria començar agraint als grups que ens han donat recolzament aquest pressupost. El pressupost que hem exposat avui representa el nostre model de govern. És cert, cadascú de vostès, si estiguessin governant, farien el seu model de govern, com ha dit la senyora Saladic, però sí que hem intentat incorporar tot allò que ha estat possible per tant de que puguem arribar a les seves peticions, per tal de que puguem arribar a un acord. Dic que a veure, quan jo he exposat el pressupost, potser sí, senyor Salellas, que li he exposat un dia abans de tenir la comissió informativa, però si se tenen ganes d'arribar a acord, teníem tota la setmana per arribar a acords, però vostè ja sap que és molt difícil d'arribar amb el seu grup a un acord, perquè hauríem de fer el seu pressupost i amb incorporacions de partides ben segur que no en tindríem prou. Nosaltres sempre hem dit que ens hem basat en tres eixos: polítiques socials d'atenció a les persones, polítiques de sostenibilitat i territori i l'aposta per desenvolupament econòmic i cultural. Vostè, quan es renta la boca parlant de polítiques socials, què entenen vostès per polítiques socials? L'àrea d'educació, les àrees d'habitatge, les àrees de cultura, la de salut pública, a les quals estem destinant milers d'euros. No és només donar la subvenció pròpiament dita, sinó és la prestació dels serveis, que és el que nosaltres estem fent en l'àrea d'educació, que és una àrea nova. Inclou 130.000 euros ajuts a projectes pedagògics, per exemple, 80.000 adreçats en els ajuntaments. Crec que les polítiques que fem socials, hem dit salut, àrea de cooperació d'habitatge i bon govern, també entenen a totes aquestes necessitats, i per tant crec que quan es diu que no es fan polítiques socials, no sé realment a què es basen, és perquè realment no es miren el total del pressupost i només miren la política del xec, i no és només així que es fa polítiques socials. Crec que nosaltres aquest pressupost ha apostat també en general per inversions importants en xarxa viària, en aquest cas 4 milions d'euros, que crec que és important. També hem portat polítiques social, desenvolupament econòmic, amb la línia estratègica evidentment del nostre equip de govern, i el que intentem és que hi hagi un equilibri òptim entre les polítiques socials i les polítiques de desenvolupament econòmic. Dic que les principals línies de subvenció han estat els ens locals, crec que és important, i vostè diu és que només donen subvencions i serveis. És que la Diputació precisament és el que ha de fer, donar serveis i subvencions en els ajuntaments, en els ens locals, i el que hem procurat és diagnosticar quines eren les necessitats reals. S'ha parlat de que si diagnostiquem les necessitats reals, i ho hem fet, anem als territoris, mirem quines són les necessitats de cada ajuntament i intentem complir amb aquestes necessitats, tant a nivell de prestació de serveis com de subvencions. Jo crec que quan es parla de política de museus, polítiques culturals, recordar que hi ha un programa europeu que finança diferents museus de la demarcació, que la Diputació hi aporta molts diners i que vostès no els cita, ha citat el que a vostè li ha semblat. Hi ha els d'Arbúcies, Sant Feliu de Guíxols, Palafrugell, Ripoll, Olot, i també aportacions en molts més museus. També pel que fa a les inversions en altres equipaments culturals, dic que no es citen, com per exemple la Coma Cros. A la Coma Cros s'hi ha fet també una inversió i crec que no s'ha citat. Jo cito els que vostè realment no ha citat. Pel que fa a la cultura, nosaltres entenem que les aportacions és importantíssima la que fem a cultura, amb la identitat, perquè la cultura és un actiu en la identitat del territori, és el pal de paller de qualsevol societat, i per tant fem una aportació important en la ciutadania per educar, per estar informada i que hi hagi una creativitat en el respecte. També dir que
Pel que fa al senyor Fernández, que ens diu que, bueno, que li agradaria que partides com incendis, manteniment d'instal·lacions esportives, manteniment de camins, bé, jo dic que nosaltres hem posat en aquestes partides una quantitat econòmica que en cas de que siguessin d'incrementar, així ho farem. Jo crec que tindrem, bueno, si no romanents o tenim el fons de contingència, que en cas necessari faríem aquestes aportacions en aquestes partides. També voldria, bueno, remarcar que nosaltres el que apostem és per aquest model que és un model nostre de polítiques socials, de sostenibilitat, d'econòmiques, i aquí ha estat reflectit tot en aquest pressupost, totes aquestes partides que, del pressupost, que estan desglosades. Avui no l'hem dit tot, evidentment no hem desglosat tot el pressupost, ho hem dit de manera global, però jo crec que estan identificats totes aquestes polítiques que nosaltres creiem que són bones per la demarcació de Girona. Moltíssimes gràcies. Bé, només si em permeten acabar de matisar un parell de coses, no? S'ha anat amb dues línies. Una que sortia cada any, quan el senyor Salellas deia, hi ha diputacions que fan al revés. A vegades hi ha diputacions que presten més serveis i tenen més personal i donen menys ajuts. Hi ha diputacions que el model més tradicional, que és un model que és potser més el nostre, que s'ha donat més ajuts en els ajuntaments, s'han prestat menys serveis i hi ha hagut menys personal a la corporació. El que volia dir la senyora Planes i el que en nom del govern hem de manifestar és en el sentit que això ha estat aquest model diferent d'altres, em sembla que era comparativament abans amb la Diputació d'Albacete i la de Girona, em sembla que era aquesta, que vostè, doncs, els dos extrems, però no, dos extrems, no, nosaltres no som ben bé l'extrem, Albacete sí, en aquest cas, però sí que és cert que al final el que manifestava la senyora Planes era dir, però anem cap a un model de més complicació per part de la legislació, més serveis hem de donar l'Ajuntament, a les diputacions, als ajuntaments. Per exemple, amb la sortida de l'Arsal n'és un de clar, amb la llei de contractes és un altre de clar, i el que posàvem era, i a l'administració oberta, un altre, no? I dèiem, escolti, tot això que no fèiem i que altres poder fan més acusadament, que jo no ho negaré, és un model que l'hem discutit amb vostè més d'una ocasió, no? Tant en sessió plenària com fora de la sessió plenària, malgrat puguem continuar ajudant els ajuntaments perquè facin les seves polítiques, les seves inversions, aquest model el anem traspuant a mesura que tenen aquesta necessitat o hi ha aquesta demanda per part dels ajuntaments, i en especial els ajuntaments més petits, que en aquesta demarcació són molts, no? I per tant, per això hem dit, tant a nivell d'intervenció com a nivell, en tot el tema de l'Arsal, com a nivell de contractació, com a nivell d'inclús de recursos humans, tot això, doncs al final es canvia una mica el model, o s'incrementa el model de donar més serveis. Els dos models són vàlids. El que nosaltres dèiem és de dir, no discutim la validesa de cap, de dir, però sí que és veritat que quan s'han de prestar més serveis, aquesta corporació ho està fent en els ajuntaments, en especial els ajuntaments més petits, no? Senzillament aclarir aquest tema. Al senyor Saladí, que tinc que donar les gràcies a la seva intervenció, però alhora, a veure, val per totes les intervencions. És evident que les llevantades, que les pluges, tot aquest, com va caure les pluges, després van començar les llevantades i després, per tant, mal n'hi ha hagut per tot arreu. Nosaltres hem posat una partida addicional de 250.000 euros, però la mateixa àrea de cooperació ja tenia una partida per coses urgents, que és del voltant de 500, no? 500 més 250 són 750, I hem deixat clar, sí, que si hi ha alguna cosa més els hi posarem, però hem incrementat la partida d'urgència de cooperació, que era de 500 fins a 250 més, 750.000, per tant estem molt a prop del que hi pugui haver-hi en aquest moment. I si això vol dir que fan falta 100.000 euros més, el senyor Santa Maria sap perfectament, i vostès també, de que la Diputació amb aquest tema no hi podem jugar-hi, per tant els ajuntaments se'ls ha d'ajudar i des d'aquest punt de vista es farà. El tema de franges és un tema que els ajuntaments ho poden cobrar-ho, per tant, si haguessin de pagar totes les franges, gairebé no farien res més aquesta Diputació, Per tant, aquest és un tema, i en quant al tema de manteniment de camins, és una cosa
Esclar, al final, totes dues coses alhora a vegades no les ho podem fer. Si incrementem precisament el fons de cooperació és perquè lliure disposició dels ajuntaments els posen allà on te convingui. Si a més això es fa la mateixa convocatòria del fons de cooperació que el de Camins, poden complementar perfectament. Seria perfecte poder-ho fer i en la mesura que sigui possible evidentment seria així. I en el tema de cooperació esportiva val a dir que això es va començar en 250, vull dir que estem a 500.000 euros i que quan quedaven 40 o 50 ajuntaments fora, si van a posar diners i si en queden, perquè si fem les convocatòries perquè hi entri tothom, al final és una mica el que deia el senyor Preses, al final tot plegat quedaria que si queden 4 o 5 ajuntaments fora i aquests els prioritza per l'any següent, per l'any següent, que són els que tenen més puntuació, addicionalment ja es va fer, el senyor Salgas ho va proposar-ho perquè d'aquesta manera tothom hi pogués entrar i si no en un any o un altre, ens sembla que és una partida prou interessant. Evidentment tot és subjecte al que pressupostàriament es pugui fer i molt condicionat per el que des de l'Estat es puguin aprovar pressupostos o es fes un real decret per l'aportació també doncs, en el cas que no hi hagués pressupostos d'aquest increment, perquè si no hi hagués aquest increment evidentment no podria ser. Bàsicament també aquest pressupost es pot fer aquests increments que hem dit perquè l'endeutament és zero, si no hi hagués zero d'endeutament i no hi ha el pla d'obres, no? I no hi ha la previsió de les escoles bressol, que així ja enllaço una mica el que en deia el senyor Preses, en què la voluntat de les escoles bressol manifestada per el conseller de Torn en el seu moment era dir que les escoles bressol les hem de pagar la Generalitat, no? Amb un acord per preu, evidentment per preu, amb les entitats municipalistes. Bé, veurem també com evoluciona el pressupost de la Generalitat i entendríem que això ha d'anar d'aquesta manera. És cert que els presidents de diputacions, els quatre presidents de diputacions catalanes, hem tingut una reunió, vam tenir una reunió amb el conseller i evidentment n'haurem de tenir alguna altra i veurem al final com pot acabar tot plegat. Nosaltres la voluntat de les diputacions no seria en cap moment deixar els ajuntaments penjats, però entenem que a cadascú li toca el que li toca i per tant que si aquests diners no toquen per escoles bressol, és evident que la Diputació sempre els destina a altres qüestions, que seria el que tocaria. La Diputació amb aquest tema de les escoles bressol ha ajudat durant 5 o 6 anys i hem invertit al voltant de 25 milions d'euros la Diputació de Girona. Bueno, ens semblaria una mica que el que tocava fer ja s'ha fet, no? I que ara a veure si la Generalitat, ojalà fos així, ja pugui tornar-la a emprendre doncs, amb els majors ingressos que pugui tenir aquest tema. Bé, això ho veurem en un futur i per tant ara evitar-ho. Senyor Preses, la voluntat nostra ha estat sempre incrementar el fons de cooperació, d'acord amb tots vostès també, del fons de cooperació local, que ha incrementat, doncs, 4 milions va ser excepcional l'any passat, bàsicament perquè no hi havia el pla d'obres i vàrem dir allò que destinàvem al pla d'obres, al pla de la Diputació, posem el fons de cooperació, que els ajuntaments també ho gaudeixin, ajudant més els petits, com també es farà aquest any amb aquest milió d'euros addicional, doncs és canviar la base dels petits, posar-la més grossa que dels grans i per tant els petits rebran més diners. I alhora també el president Vila en el seu moment, jo mateix ho havia defensat sempre en el sentit de dir escolti'm, hem d'incrementar els ajuntaments però també hem d'incrementar en els consells comarcals perquè els consells comarcals el que estan fent és prestar serveis en els ajuntaments i per tant de retruc també a la ciutadania i si els consells comarcals que tenen unes qüestions delegades o inclús delegades pels propis ajuntaments serveis, etc. no estan ben dotats també se'n ressentiria a la ciutadania amb el servei que se li podria prestar. Per tant, entenem que quan han set 4 milions han set mig, quan ha set 1 ha set mig, quan han set 2 ha set mig, per tant els consells comarcals sempre han anat lineals, en canvi els ajuntaments sempre han anat per sobre de lo que era lineal. Recordin que a principi de la legislatura es va dir la voluntat és incrementar el fons dels ajuntaments un milió d'euros l'any, recordin. I vostè mateix ho ha dit, al voltant de 9, ha dit, o 7, no sé els que ha dit, no? 9, doncs escolti, de 4 a 9 n'hi ha 5 de més, per tant al final, en canvi els consells comarcals es va dir, la línia dels consells comarcals seria 500.000 euros l'any, no s'han mogut d'aquí. Per tant, què ha primat els ajuntaments? Els ajuntaments, perquè era també el que havien manifestat tots, havien manifestat també vostès això, no? Per tant, jo penso que això sí que s'ha fet. Les línies obertes ja saben que del que hi havia i en el que hi ha comparativament és infinitament millor, per tant des d'aquest punt de vista hem d'estar contents i satisfets i em sembla que això també vostè ho ha manifestat.
Els ajuntaments els ajudem tots, perquè diu, hem de fer una diagnosi. Sí, la diagnosi jo també la faig molt escoltant amb els alcaldes, no? Alcaldes de tots els 221 municipis de la demarcació, a vegades acompanyats també dels diputats, doncs dels, cada un el grup que representen, en el sentit de que les necessitats que tenen i la necessitat que tenen que se'ls ajudi per part de la corporació, sempre hem procurat doncs fer-ho viable en la mesura del possible, i jo crec que això s'ha fet i s'ha de continuar almenys fent-ho, no? Jo els agraeixo totes les seves aportacions, perquè totes evidentment són bones, positives, pel bé dels ajuntaments, en definitiva pel bé de la ciutadania, i a vegades 141 semblen molts i em farien falta 141 més per poder-ho fer una mica tot més enrodonit, no? En tot cas, moltíssimes gràcies per les seves aportacions. No sé si ara hi ha un segon torn, no sé si vostè vol dir alguna cosa més, no sé si el senyor Serrelles no, cap més, doncs passaríem a la votació del pressupost. Vots en contra, 1, abstencions, cap, vots a favor. Per tant, amb 26 vots a favor i un vot en contra, queda aprovat inicialment el pressupost de la Diputació i dels seus organismes autònoms per l'any 2020. Passaríem al segon punt de l'ordre del dia, que seria l'aprovació de la relació de llocs de treball i la plantilla del personal de la Diputació de Girona i dels seus organismes autònoms per l'any proper. Senyora Planes. Bé, moltes gràcies, president. Respecte a l'aprovació de la relació de llocs de treball i la plantilla, dic que el capítol 1 en aquest cas augmenta amb 1.568.000 euros. Aquesta quantia d'increment ve donada per el 2,5% prevista a la Llei General de Pressupostos, més el 0,3% en cas de que complim tots els paràmetres, que així ho esperem, i donaria aquest 2,8% addicional sobre la retribució d'aquest any 2018, per la creació de noves places i també per la promoció interna del personal i altres adequacions. La creació de places i la promoció interna representen 843.000 euros. Pel que fa a la plantilla, aquesta ha augmentat 26 places respecte a l'any 2008, el que portem és aquest augment, i aquestes 26 places, 8 corresponen a la creació de programes conjunturals dels PEC, COCREIX, entre altres, i 18 places es creen. Creen 6 places per al Servei de Tecnologies de la Informació, una plaça d'intervenció, una cooperació, una arquitectura, 3 places a Medi Ambient, 2 places a Contractació, una plaça a Secretaria, una plaça a Esports i 2 places a Difusió, per tal de poder donar resposta a la prestació de serveis, en aquest cas dels ajuntaments. Moltes d'aquestes places estan creades per això. Pel que fa a la relació de llocs de treball, l'aspecte que cal destacar més és la unificació dels serveis de la xarxa viària, l'arquitectura i enginyeria, que permetrà optimitzar els recursos millorant l'eficàcia i eficiència sota la denominació dels serveis tècnics. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyora Planes. Passaríem als grups. Senyora Saladic, respecte a això, no hi ha res a dir. Senyor Salelles, vostès no? Pau. Sí? Va. Senyora Salelles, sí. Moltes gràcies. Bé, nosaltres aquí farem una abstenció amb dos elements que per nosaltres són importants, i és que si un agafa la modificació de relació de llocs de treball que ens acaba de proposar vostè a votar i escolta el discurs que ha fet abans sobre quines són les prioritats d'aquest govern a nivell d'àrees, crec que la correlació no és directa. Deixi'm explicar d'una altra manera. Vostès han estat explicant que l'àmbit social, que l'àmbit ambiental, que la innovació, etc., etc., era la seva prioritat. Jo ho he posat en qüestió i hem tingut el debat sobre això, i crec que si algú agafa la relació de llocs de treball, potser se n'adonarà que la meva intervenció s'adequava més a la realitat que la que ha fet vostè, perquè jo, llegint-la, a mi no em sembla que es prioritzin aquests àmbits que deia, que potser a nivell pressupostari en alguns casos, com he dit abans, s'han millorat en tots, perquè el pressupost així ho permetria incrementar, doncs, tots aquests milions d'euros. I em sembla que la relació de llocs de treball avui que ens plantegen no és aquesta, no és la d'apostar pels àmbits que vostès deien. Jo, habitatge, no hi he vist a ningú com a una creació de la plaça, no he vist a ningú participació, no he vist a ningú en la cultura, hi ha una de monuments, si no m'equivoco,
i no n'he vist una que vagi a dinamitzar tot el que és la cultura de base territorial i tot un seguit de coses que vostè també deia en la seva intervenció. Tot, en canvi, sí que en veig en d'altres àrees. Això és un element. I el segon element, que a mi encara em preocupa més segurament que aquest primer, perquè aquest primer en tot cas és una discrepància d'opinions entre el govern i el meu grup, és que vostès no és només que no escoltin en el grup de l'oposició de la CUP, que això ja ho sabem que ens tenen com perduts en una sala i que no tenen ganes ni d'escoltar-nos què volem proposar, perquè segurament els molesta el que direm, sinó que no escolten una part dels treballadors. No escolten una part dels treballadors. Hi ha una part dels treballadors, el comitè d'empresa d'aquesta institució, que resulta que ha demanat reiteradament la justificació de la modificació de relació de llocs de treball, és a dir, per què es modifica, per què hi ha uns suplements, per què hi ha uns complements, ha demanat això i a hores d'ara encara no se'ls ha fet arribar. I a hores d'ara encara no se'ls ha fet arribar. I això és profundament preocupant, que el seu govern estigui amagant informació a una part dels treballadors d'aquesta casa. És profundament preocupant, perquè avui vostè no pot venir a dir aquí que aquesta modificació de relació de llocs de treball, com sovint fa l'Ajuntament, que també en parlem, està acordada amb tothom dins de la casa. Aquest discurs no l'ha fet avui, i no em sorprèn que no l'hagi fet, perquè resulta que hi ha una part dels treballadors que no han estat correctament informats del tema. Resulta que aquesta és una realitat, i això encara em preocupa més, i ens preocupa més que avui arribem a aprovar una modificació de relació de llocs de treball per tot un any i que no hagi estat ben negociada amb els legítims representants dels treballadors en aquesta casa. Moltes gràcies. Moltes, sí, moltes gràcies, senyor Salellas. Vostès no, senyor Preses. Gràcies, president. Simplement pel que fa a la relació de llocs de treball, entenem que les decisions i canvis són proposta de l'equip de govern i per tant ens abstindrem. Gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies. Senyor Maluquer, si vol fer la intervenció contestant el tema dels llocs de treball i també a l'hora del comitè d'empresa. Sí, gràcies, president. Bàsicament, dir-li una cosa, senyor Salellas, això que diu no és veritat. Que una part dels treballadors no han obtingut la informació, han demanat una informació que en tot cas no està reglamentada. No, no, escolti'm, jo penso que no és l'àmbit on hem de discutir els problemes que pugui generar un representant d'una part dels treballadors. En el comitè d'empresa on se'ls va presentar la relació de llocs de treball i la plantilla del personal va estar aprovat per 7 dels 9 membres. En tot cas, alguna cosa vol dir això. La documentació es va fer arribar a tots igual i tothom va tenir prou. Demanar estudis que estaven a la casa des de fa més d'un any per mirar no sé què, francament, no és objecte d'aquesta negociació i jo penso que aquí no li haig de contestar. En tot cas, això si vol en parlarem amb aquests representants polítics i els explicarem el que va. Ells ja han fet un escrit i se'ls contestarà, evidentment. Però jo penso que aquí no és l'àmbit on s'ha de dir. I segona cosa, la relació de llocs de treball, sempre la prioritat d'aquest equip de govern ha sigut prioritzar una sèrie de polítiques i després adequar la plantilla en aquestes polítiques, sota els criteris de la contenció de la despesa, sota els criteris de la homogeneïtzació i de la harmonització de les retribucions i també del dimensionament de cada departament. El que sí que hem fet ha sigut adequar, i els que en saben més de quines necessitats de personal tenen són els diferents responsables de cada àrea. Per tant, el que s'ha fet des de l'equip de govern és escoltar els responsables de cada àrea que d'acord amb les polítiques que volen implementar han estimat suficients i amb aquest increment que els hi ha explicat doncs, la vicepresidenta Planes. Per tant, escolti'm, estem satisfets d'aquesta relació de llocs de treball, d'aquesta plantilla que presentem. Tenim un alt grau d'eficiència de les més altes de tot Espanya, per no dir la més, i per tant seguirem poguent prestar servei als nostres ajuntaments en la mesura que ens ho demanen i amb els mitjans necessaris. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Maluquer.
Passaríem a la votació d'aquest segon punt. Vots en contra, em sembla que no n'hi ha cap. Abstencions, entenc que n'hi ha 9. I vots a favor, entenc que n'hi ha 18. Per tant, amb 18 vots a favor i 9 abstencions, doncs queda aprovada aquesta relació de llocs de treball i plantilla del personal de la Diputació per l'exercici del 19. Sense més punts a discutir, s'aixeca la sessió. Moltes gràcies. Diu 7 de 9 l'han aprovat. Fascista.